A l'entrevista ens acompanyen avui els membres de la Falla Mercat Vell de Benicarló, una falla que enguany complix 38 anys. La veritat és que ens acompanyen alguns dels seus càrrecs en representació de la falla i com a membre de la Junta, Eladi Giner, benvingut. Bona vesprada. Tenim la fallera major infantil i el faller major infantil, que són Joana Giner, hola, bona tarda, i Pau Vitanague, hola també. Bona tarda. I després, el faller major és una de les falles que compta amb aquest representant. Parlem d'Alejandro Chavalera, benvingut. I la padrina del foc, que ja veureu, ens explicarà que ha passat per molts càrrecs, Blanca Carceller, benvinguda. Bona tarda. Bueno, anem a començar parlant una miqueta de la història de la falla Mercat Vell, perquè quan comença, on la ubiquem i qui la formeu? A veure, la falla, jo tinc que dir que soc nou aquest any de la falla, no? La història de la falla sí que sé que és de l'any 79, la van crear un grup d'amics justament a un bar que era el bar Galícia, que ja no existeix, se van crear un grup d'amics i van formar aquesta falla l'any 79 i bueno, fins ara s'ubica a la plaça del Mercat, d'ahir ve el Mercat Vell i avui en dia encara continua ubicant-se al mateix lloc. Molt bé, tu dius soc nou, però dins del món de les falles estaves ja vinculat, no? Sí, des del mateix any de la falla al Mercat Vell, estava vinculat a una altra falla, però per motius de família i tal, m'he passat de bàndol. Has canviat a l'altre bàndol i suposo que content, no? Sí, sí, molt content. És una falla prou familiar, quants de membres més o menys? Membres, a veure, sols la comissió, igual són 100 persones a la comissió, ja, sí. I socis, un centenar més. Perfecte. I és molt familiar. Com t'emboliquen de cara a estar a la Junta i involucrar-te més en tot això? A veure, la meva dona sempre ha sigut de la falla, la família sempre ha sigut de la falla, ella ja va ser fallera major i clar, cada un està en una falla i la xiqueta sortia de fallar a les falles i els amics d'ella i tal, tiraven més cap al Mercat Vell i bueno, a mi al acabat i jo molt content perquè me van acceptar les mans obertes i molt bé. Molt bé, diuen la xiqueta la tenim al costat, Eladi, que Joana és la teva filla i és la fallera major infantil. Suposo que està a la Junta, tindré una responsabilitat dins la falla i a més, tenint com a fallera major la xiqueta és un orgull a més sumat. Sí, vamos, és el sumo, no? Va ser una gran sorpresa. Nosaltres ho teníem clar que els nostres fills, des que van néixer, han sigut fallers i ho porten a la sang, des de casa i tot. I sí, escolta'm, Joana, explica'm com se't va presentar l'oportunitat, com t'ho van dir? Em vaig despertar, vaig anar al col·le i després, quan vaig acabar de sopar, m'estava rentant les dents. Vaig parar... I què va passar? Te vas quedar en el cepillo mitja, segur? No. Quan vaig acabar vaig anar a veure la tele i en desenxufar-la va vindre mon pare i jo li vaig preguntar, perquè li pregunto tots els dies li preguntava qui serà la fallera major infantil? Tenies ganes, tu? Sí, de saber qui era i me va dir, tu però farem tot el possible, menys mal que no s'ajudarà la iaia perquè si no podria. Vaya, mos has ficat tot ensenyat, sí. I suposo que contentíssima, no?, al moment que t'ho van dir, tu ja ets fallera de sempre i ara més, fallera major infantil, escolta'm, ha de ser molt xulo. Ho has compartit a classe, les teves amigues... Sí, mira, m'han regalat un mogolló de coses. Ah, tot això t'ho han regalat les amigues? No, home, alguns són els bunyols de la falla. Ah, vale. I totes elles suposo que contentes de tindre una representant de falla dins la classe. A quina escola vas? Al Marquès de Benicarló. Feu falla allí també? Sí. Tu també vas al Marquès, Pau? A la meva classe. Ah, aneu junts? Escolta'm. Justament, des de la guarderia. Des de la guarderia que aneu junts? Sí, de tota la vida. Coneixeu de sobres. Amics de tota la vida, segur, i ara los dos en càrrec. Perfecte. Va, Pau, explica'm també alguna coseta, perquè des de quan ets de la falla? Des de que vas néixer? Des que estava dins la panxa de ma mare. Ja anava ta mare de fallera i tu? I tu allí també? Però no te vestien de fallero. No, la aguantes encara no, però després sí. I des del principi, a tu com t'ho van proposar això de ser el faller major infantil? Jo no sabia res, me ho va dir mon pare y yo le pregunto, ¿qué será el fallo infantil de este año? Y me dijo, yo. Y él me dijo, ¿yo? Pero si yo no puse el fallero mayor, y él me dijo,
Sí, eres tú. I per què no podia ser? No sé, ya no me pensaba que era. I resulta que sí, escolta'm, també suposo que molt content, no? A la mateixa classe, los dos de la mateixa falla, els representants infantils, a veure, això serà una festa al final. Sí, i mira, de fallers, no? Des de que vaig parar en la meva família perquè era molt xicoteta, doncs tot. Sempre tot en ell. Tot. Molt bé, doncs perfecte. Escolta'm, ja tindreu bona experiència d'abans i enguany acaba de fer el remate. A lo millor quan sereu grans també podreu ser fallera major i faller major de la falla. Us agradaria o què? Això no se sap. Però us agradaria o què? A mi sí. Dieu-ho per aquí a la tele, que igual allà antes vos fan més cas, que això queda gravat. Sí. Va, seguim perquè aquí la Falla Bergatbell mos porta molt bona simpatia, Anem amb el faller major, que Alejandro, esta figura, diguéssim que és de les poques, no?, que la té dintre de les falles de Benicarló, el faller major, o què? Bueno, des de sempre la Falla Mercatbell ha tingut faller major i enguany la Falla del Embut també s'uneix a este càrrec. La veritat que és un orgull, no?, que una altra falla també aporta este càrrec, perquè jo penso que quan més gent, molt millor, més festa. Parla-mos també una mica la teva trajectòria dins del món de les falles. Mira, t'haig de ser sincer, jo quan vaig néixer no era molt de falles, però claro, com tota la meva família, per part de ma mare, com sempre han estat vinculat al món de les falles, al món del Mercatbell, jo veia a tota la família vestida de falleros i falleres i jo, bueno, me pareix a mi que això me tindrà que agradar. I a la vora dels 8 anys vaig començar a vestir-me de fallero i va ser quan un any, el 2007, ma cosina, la fallera major, i mon cosí van ser fallerets infantils. I l'any següent me van proposar a mi de ser falleret infantil. I jo, pues mira, m'encantaria. I va ser-ho ja. I vaig ser en ma cosina, que va tindre que repetir en mi. Un altre any, per a poder sortir junts. I la que tinc així al costat, la madrina, era la meva fallera major. Ah, així que tot queda al final una mica en família, Després, mira, al cap d'uns anys, me van proposar de ser fallero major en ma cosina el 2017 i vaig dir que sí, encantat. I aquí esteu, ja ha arribat el dia. Ja ha arribat el dia, ja. I suposo que nervis i moltes ganes de viure totes les festes, no? Perquè ets dels que t'agrada també l'aula pólvora i viure-ho ben intensament, no? Ara ja... Sí, ara ja... Vaig ser infantil i com eres un xiquet no ho assimiles tant com ara ho estic assimilant. Clar. Ho vius d'una manera molt diferent. Quan eres xiquet només vols tirar petardos, anar per ací a la fira, però ara vius els actes en emoció, en tristor, en el cas de la crema tristor, en emoció, en tensió, l'entrega de premis... Perfecte, doncs passem ara a Blanca, que quan la presentava ja us ha dit que havia passat per molts de càrrecs i ara ella mos ho explicarà tot, perquè Déu-n'hi-do, quina trajectòria, dins de les falles. Explica-mos, vinga, des de que eres menuda. Sí, jo vaig començar també a vestir-me de xicoteta i al 99 me van proposar ser fallera major infantil i després ja el 2008 vaig ser fallera major i el 2010 fallera major de Benicarló. Déu-n'hi-do. Una experiència que segur que deus portar guardada i en un record increïble, no? Sí. Perquè què va suposar per a tu aquell any ser la representant de la ciutat? Molta responsabilitat i molta emoció. És una altra manera de viure aquest any les falles perquè és un any en el que ho pots veure tot, veus l'ofrena. Normalment quan surtes a l'ofrena surtes però no veus tot el passacarrer. En la cabalgata del ninot, el mateix, no surtes en la teua falla però només veus a la teua falla. Però l'any del poble és un any en el que ho pots veure tot, ho veus tot. L'ofrena la vam veure sencera, la cabalgata del ninot també, és una manera diferent de... És un any diferent. I a més també en totes les sortides que fas a altres municipis coneixen moltíssima gent. Sí, altres falleres, altres... Sí. A València, Xàtiva, la Vall d'Uixó, Burriana, vam anar a molts de puestos. Coneixes a molta gent. Molt bé. Bueno, coneguts una miqueta tots i a més que veig que dins de les vostres famílies també... La teva mare també ha tingut càrrec, veritat? Mos comentaves. En el cas de les vostres famílies suposo que... Bueno, tu també ja ens ho havies comentat. Nosaltres,
Es que claro, han sigut tants, som tants a la meva família que quan no fallera major, quan no infantil, quan no madrina, quan no... Sempre hi ha algú altre implicat. Sempre. Si us sembla, passem als monuments, que a mi és el que m'agrada saber, una mica dels lemes, els ninots principals que ens pugueu comentar. Normalment li encarreguem a la fallera major de la falla que ens expliqui el monument gran, però en absència seua, Alejandro segur que ens ho explica perfecte. Però parla-nos primer una mica de la teua fallera major, una pinzelleta perquè sapiguem qui és. La meva fallera major és ma cosina. Com se diu ella? Clara. Tots la coneixem com Clareta. Molt bé. Però ella també, com t'he dit antes, ella va ser fallera major infantil al 2007 en mon cosí, que és el mantenidor d'enguany. Molt bé. A l'any següent... En tu? A l'any següent va ser mi i a l'any següent va ser fallera major infantil del poble també, de Benicarló. Ens va representar també a Benicarló. Veia que Mercat Vell teniu aquí representant, Sí. un munt de gent representant Benicarló en si, Pues sí, n'hi ha que dir, no?, que les dos padrines de les dos padrines que falten, Una hi ha una altra que també va ser fallera major de major. Benicarló. És un altre dels càrrecs que teniu, no?, en Batros. Molt bé, com se diu en aquest cas? Susana és la padrina de l'estendard i ella és la que va ser també fallera major de Benicarló. Molt bé. I l'altra padrina és la padrina de la falla, que és Irene, que també va ser la fallera major de Clareta l'any que Clareta va ser en l'altre cosí. Al final només tot M'haureu de fer un arbre genealògic, Sí, perquè si no al aquí final... Molt bé. Bueno, doncs una mica ja coneguts tots els càrrecs, entrem ara sí al monument. Vinga, Alejandra, explica-mos si t'agrada arran de l'esbós que ja has vist. No, la veritat que, a part de l'esbós, vam anar un dia a Borriana a veure la falla. Ha anat al taller de l'artista? Sí, i la veritat que té molt bona pinta. Forma d'una base entre els monuments dalt d'aquesta base. La falla trata sobre l'educació, per intentar inculcar a la gent que estem fent coses que se podrien canviar. Molt bé, crític en el tema educatiu, important. Sí. Molt crític en el tema educatiu. Sí, sou crítics o què? Sí, és que al final la falla és crítica. La falla és crítica i és crítica, està clar que és un monument, però aquest monument sempre ve relacionat en una crítica, té que tindre un lema i va en una crítica i està imposat a tocar l'educació i la mala educació, supost. Molt bé. Diu que vau anar al taller de l'artista Borriana. Per quin artista opteu? No sé si és un dels que habitualment ja fitxeu i teniu confiança en ell. Sí, és Lázaro Chuecos, de Borriana. Ja ha fet falla molts d'anys, ens ha donat un primer premi, ens ha donat un segon premi, l'any passat ens va donar el quim premi, el quim premi, i aquest any ens donarà el primer premi. Que serà el primer premi. Sí, és un molt bon artista, ja que dic que és l'únic artista, penso que en totes les categories que ha participat a València ha guanyat el primer premi. Déu-n'hi-do. Molt bé. Gran artista, així, Sí, té molt bona pinta, la veritat. Ja ho dia ja que els ninots que heu vist esteu contents de moment. Sí. Bueno, i Joana i Pau, expliqueu-me la vostra falla, la infantil, com se diu, com és... El que mos podeu contar, a veure, entre els dos. Què podeu dir-me? És de la fira. Molt bé. Va de la fira. Molt bé, sí m'agrada. Bona festa també. I sabeu més o menys quins ninots principals hi ha o què? Un pallasso que aguanta un pardal. No ho sé, no. És relacionat a tot el que és la fira. Lo que se diverteixen els xiquets. Molt bé. Perfecte. I escolteu-me, vosaltres ja teniu avistat algun dels ninots que us agrada? Perquè sé que vos podeu quedar un, no, després? Jo tinc vista dos. A veure, quins has vist? M'he vist un osito chiquitito supermono y el que ha hecho un pari, no sé. El ninot indultat, el ninot Que indultat. tindràs un dilema aquí que no sabràs quin quedar-te, no? Al final, Joana. A ver, no sé, pero... Un o l'altre, però algú que... I escolta'm, el Sí, ninot sí. després ja lo guardaràs? Lo guardaré en la meva habitació, però segur que no acabarà. Al costat del ninot que va posar ma mare. Molt bé.
Pues perfecte, si no, li dius a ton pare que tira una mica de paret i no passa res allí. No, home, que no volem aquí fer cap tipus de destrossa. I tu, Pau, tens pensat quin t'agradaria endur-te? A mi m'agradaria molt el pallasso, ese. El pallasso que no és, este sí que haurem de tirar a la casa ja. Bueno, portem després la falla i la fiquem a ta casa. Al jardí, perquè si no, no cabrà. Home, el pallasso fa bona pinta, vist aquí a l'esbós del llibret, però no sé si serà molt viable emportar-se. Pots agafar un altre com este, mira. Haureu de decidir aquí mirant quin vos emporteu. El llibret, ara que parlàvem de premis, també normalment incidiu per a que sigui premiat, emportar-vos... Sí o què? Sí, Joana? Sí. Jo no tinc ni idea de que sí. Home, optimisme per davant. La Falla sempre aposta per un llibre. La veritat que aquest any les encarregades del llibret han fet per a mi una passada de llibret. Han fet com, anava de l'educació, han volgut fer com una llibreta, una agenda de col·le. Molt bé. Vale? I hi ha que dir que van fer un concurs també de dibuix per a xiquets i per a grans, i el dibuix guanyador del concurs és la portada del llibret i el segon és el segon. Molt bé, i això ho han fet xiquets de la Falla? Xiquets i gent gran, de tot, sí. Vale, perquè déu-n'hi-do, la qualitat dels dibuixos i el ben fet que està. Hi havia categories. Molt bé, perfecte. Ja havíem dit alguns dels premis, suposo que en el moment que recullen banderins l'emoció és màxima, no? En anys en què heu sigut càrrecs o sense ser càrrecs, heu sigut dels que us heu emportat banderí o què, vosaltres? No, tu no? Bueno, Alejandro, vinga, que encara queda alguna oportunitat. Jo perquè és la meva primera vegada, Clar, en el teu cas, no, si enguany te l'emportes, perfecte, i en el cas d'Alejandro tampoc, així que... Enguany toca enguany. Esteu convençuts? No, enguany me toca a mi. Els dos. Jo quan vaig ser infantil sí que vam rascar algo i de gran no, perquè vaig ser un ell. Però he de dir que l'any que vaig ser fallera major del poble vaig poder donar el primer premi a la meva falla. I això, per mi va ser quasi que millor que haver-lo guanyat, no? Poder donar-lo va ser molt emotiu. Sí, m'agrada. Coneguts els monuments, conegut l'artista... Bueno, l'infantil ens falta. És una altra persona, no suposo? Sí, és la comissió. Ah, és la comissió, sou vosaltres mateixos. Sí, nosaltres mateixos ajudats per gent que n'entén i... Sí. Feu vosaltres mateix uns quants esbossos i després voteu o directament aneu a per una cosa fixa que ja penseu? Busquem un poquet els esbossos i aquest any vam pensar en la fira i està clar, després parles amb algun artista faller que t'aconsella que els moldes i tot i d'ahir surt tot. Molt bé, perfecte. Doncs amb tot això anem a parlar una miqueta de la programació vostra perquè evidentment dins de Falles tenim ja la programació general que coneixem més o menys, però en específic de la vostra falla, per què destaqueu a Mercat Vell? Jo penso que el Mercat Vell destaca pels dinars. Pels dinars. És la falla que sempre fa, un dia per exemple fa l'olleta, típica Benicarlanda, i sempre ajunta unes 600 persones per a dinar al mig del carrer. I també la paella. La paella està boníssima. Sí. Olleta, paella... Olleta, paella, fideuà, fem de tot. No, però després, aquest any, per exemple, se fa un concert, portem a dos grups locals de Benicarló, ja que dic, li farem promoció, no? Clar que sí. El dia 18, dissabte dia 18, portem a Guachirla i Tom Falls, que són la cançó famosa d'Ocharo, i un poquet més és... No va en segones, no? No va en segones. A part a Charo, Charo, que t'agrada molt la cançó. Ho sabem que li agrada la cançó. I també fem la xocolatada... La volteta... No sé, que parlen... Va, sí. Els càrrecs, que es guanyen el càrrec, que si no, malament. Va, Pau. Vosaltres que sou del sector jove, també per així ja cridar a la gent a que vingui a participar amb vosaltres, quines festes o quines activitats destaqueu? Vinga, va, entre els dos. Una mica. Home, la volteta sol ser un acte que a la gent jove li sol agradar molt, ens ho passem molt bé. A més, anem vestits de... Bueno, la gent que se vesteix va vestida de fallero, de fallera, i és un acte que sol agradar molt, se disfruta molt. És un dia de matí, de tarda o...? És per la tarda, a les 5. Enguany és el dia 17, el divendres. Molt bé, aneu tots junts, mirant les... Sí, en la xaranga, en una xaranga i anem a totes les falles o a les que ens dona temps. A mi el que més m'agrada és la cabalgata de ninot. És el que més t'agrada, tu? Te disfresses? Ah, però podeu compartir, que no passa res. A veure, tu per què t'agrada, Pau, la cavalcada del ninot? Perquè anem en disfressos
I és de nit. També tard. És de nit i aquí ja n'hi ha més festeta, I tu, Joana, també? Per què? Perquè podem, els amics de la falla o uns altres podem jugar amb ells com si jugarem al carrer, pues juguem... I balleu i una miqueta de tot, suposo, perquè també convideu gent de fora, no?, de la falla a la cavalcada. Moltes amics. Ja vos han dit tots que sí o què? Sí, quasi tots. Molt bé. Ens falta algun? Tots. Podem de convicció, aquí? No, home, Aquí teniu discussions bones, Sí. entre Això representants. que van des de la guarderia junts... La confiança mata aquí, La confiança mata. Bueno, ja m'agradaria quedar-me aquí comentant moltes coses més, però anem a fer una miqueta ja de repàs final. Com a representant de la falla també m'agradaria una invitació i sobretot també quins actes, en el teu cas personal, destacaries i invitaries a la gent a participar. A veure, jo personalment a la falla, el que ha dit ella, la volteta, els dinars, és una falla que aquest any també totes les nits tindrà, cada nit tindrà un DJ diferent, el concert que ja he dit que portem, la despertar que també farem el dia d'Assat, i sobretot a la gent de fora que es visita Benicarló, dir-los que Benicarló és un poble únic en què les falles són obertes per a tot el món, participatives, els casals estan oberts per a tot el món, no hi ha cap casal privat, tota la gent és benvinguda i vamos, que són participatives. I també voldria dir que Clara, que no ha pogut estar avui, que està dolenta i no ha pogut estar, que ja tenia moltes ganes de vindre, i les padrines que no han pogut estar, les que les pernelles, ens ha sigut un poquet mal que no puguen estar, però que des d'aquí, ànims i a tope. Molt bé. I a veure, Joana, per als xiquets i xiquetes que mos veuen, tu què els diries? Perquè a la falla vos fan xocolatades, vos fan festes infantils, a veure, alguna coseta així? Pau, bon fan o no de festes d'estes? Sí. Així per als xiquets? Moltes. Sí? Sí o no? Sí, no, normalment sempre mos conten que d'activitat per als xiquets se'n fan prou. El dijous dia 16 teniu la xocolata i la festa infantil, està? Sí. Toma. Vale. Bueno, doncs va, entre els dos, què els diríeu als xiquets que mos veuen? Que vinguen a la falla de Mercat Vell o què? Que vinguin, que serà emocionant i s'ho passaran bé. Molt bé, i tirareu petardos, per cert, ja teniu les caixetes preparades en petardos? Sí, la tinc pleneta. Jo em penso que a tu no t'agrada tirar-ne. Pues més canella. Vaja, els dos prou, suposo, no? Joana, tu també t'agrada. Home. Ja ho tens tot preparat, segur, també. Sí. Molt bé, aquí veig una guerra de petardos entre els dos, Bueno, i... Jo al despertar i quiero acuerdo al meu entrenador. Ja fa bé d'alertar, que si no... I bueno, ja per anar acabant també, vosaltres dos, dintre del sector més jove, suposo que també voleu llançar un crit, no? D'animar a tothom que vingui a participar en vosaltres. Blanca, Alejandro, què diríeu? No, sí. Vinga, va, no, jo et dono peu, tu ara fes la invitació, que si no... No, jo convido a tota la gent que vinga a la nostra falla, que s'ho passaran molt bé. I també és el que ha dit l'Adi, que les portes estan obertes per tots, siga gent de Benicarló, siga gent de fora, que nosaltres estarem encantats de que vinguin tant a la nostra falla com a totes les falles de Benicarló. La padrina del foc, suposo que el dia del dia final de la crema tindràs un paper important, no? Sí, una mescla d'alegria i de tristor, no? La tristor perquè s'acaben, però bueno, també vol dir que comencen unes altres, no? És una mescla de sentiments i seria un poquet. Molt bé. Suposo que tu pots fer-nos l'exemple clar de que les falles són amistat, les falles són germanor i que cal aprofitar-ho, no? A més, sobretot com ara ells, els anys que són ara càrrecs, fas moltes amigues. Jo realment les falleres en les que vaig ser són amigues. Entonces, sí, coneixes a molta gent. I guardes un molt bon record. Doncs bueno, jo també el guardaré, en l'alegria que mos ven en la falla Mercat Vell, als quals desitgem molts d'èxits, a veure si enganxeu bastants de banderins i ho podem celebrar. I bueno, per allí ens trobarem alguna olleta, alguna paella, qualsevol cosa. Esteu convidats, allí estarem i sereu benvinguts. Molt bé, doncs Eladi, Joana, Pau, Alejandro i Blanca, moltíssimes gràcies a tots Gràcies a tu. i bona festa de les falles. Gràcies. Hasta la pròxima. Adéu.